passat molt bé dibuixant alguna de la tardor. Ja està. Molt bé. Jo m'he inspirat amb les branques dels arbres. Pues a mi m'agrada molt. Jo he fet el primer dibuix que eren fulles pel terra, que eren superfàcils, i llavors he fet un altre que ha sigut el segon, que era més difícil però ha sigut per mi més fàcil també. Jo m'he inspirat a fer com uns arbres que estaven a davant del mar i que es reflexava com una miqueta més estirat. Carla, explica què hem fet aquesta tarda. Aquesta tarda cadascú de nosaltres ha fet un dibuix inspirat en la tardor i alguns han fet uns colors barrejats i altres sols. Què heu utilitzat per fer aquesta composició? Pinzells, esponja, pintura i aquarel·les. Molt Jo bé. m'he inspirat a fer com amb les esponges, fer taques amb el vermell i el groc i després he fet els troncs de color negre i el terra de color marró. A mi m'agrada molt fer plàstica perquè m'he passat molt bé.